gent de Viu al Teatre comencem una nova aventura. Nosaltres sempre hem estat i serem aventurers. Està fet per Teatre Imaginari i també per Totatis. I creadors de la vella Dixieland, que tots coneixeu. Pastanaga. Pastanaga. Refregem que el veieu, us preparem un vídeo de 2 minuts. És bo que comencin noves iniciatives com aquesta. De 2 i 3 anys doncs ja l'entenen i tot. Els pares també s'ho passen molt bé. Sí, en principi... Tio, desperta en els nens aquest amor pel teatre, per la cultura de ben petits,